Ai! Ep, provem el xampanyet de suc amb la iaia Mercè. Ah. Vale, vale. Molt bé. S'ha d'olorar. Arriba, abajo y adentro. Què tal? És més dolç, menys? És bastant dolç, però això sent molt segur. Aquest, Ja és això. I ara provem el de la Mercè. Bueno. Oh, xim-xim. Xin-xin. Aquest té una mica més de gas. Un altre gust, no? Un altre gust. Mm. Potser conserva més el sucre. Sembla més una Schweppes, això. Quina nota li posem al d'abans? 10? Un 10? I així és aquest? També. Tots dos són iguals. Tan aprovats, així. Sí, home, sí. A mi m'agrada més aquest. L'any que ve haurem de fer-ho sense vinagre. No sé, aquell té més, se sent més el gust del segur. Aquell, no sé aquest. Nosaltres ens quedem... Nosaltres ens quedem aquí acabant-nos el xampanyet. Sí, perquè n'hi ha bastant, encara. Sí, tenim feina. Podríem haver portat una llogonissa, almenys, aquí per menjar nostre, no pas xampany sol. També era bona. També hauria anat bé, no? Sí, una mica de berenar així. I tant. Ostres, és que també no hauríem pas prou, Aquí venir suar a l'hort i sense berenar. Vinga. Salut i fins la pròxima. Xec!